són uns frankfurts. Jo crec que no havia vist mai uns frankfurts tan grossos. Ja estan tallats. A veure si no salten gaire. Aleshores... Doncs al final han cabut totes, A veure com van. Tamany Nacho Vidal. A veure com va això. Ja estaria. He fet servir oli de girassol. Sembla que no havia fet servir mai l'oli de girassol. Doncs a veure si ha valgut la pena que em quedi tota la casa amb pudor de Frankfurt. A dinar. Bon profit. I started the joke. We started the whole